a menys de 20 quilòmetres de València, en el cor de la comarca de l'Horta Nord, es troba el poble amb el territori més xicotet d'Espanya. Benvinguts a Emperador. Emperador està lindant en tot el seu terme des de Museros, del poble de Museros. No poden créixer perquè Museros tampoc pues, se suposa que no ens va donar més terme. Un honor que li confereix una superfície de sol 0,03 quilòmetres i en el qual els seus 740 habitants sensats sumen un altre rècord. És el més dens de la comunitat i d'Espanya. Emperador no pot creixer més. Els seus deu carrers estan totalment urbanitzats i el seu terme municipal envoltat per museros, del qual va tornar a independitzar-se en 1985. El espai doncs, es té que aprofitar, doncs, creixem pac amunt, no podem créixer pac als costats perquè estem ja lindant en el poble vell, uh -huh. entonces ja creixem pac amunt, pac amunt o pac avall, no n'hi ha altra manera. Així, l'espai és or i la plaça de l'Ajuntament acull el consistor i el gimnàs, una pista de bàsquet, un parc i el corro dels bous, una limitació que comporta manques. Tenim calències en el servei de la, de la policia perquè no tenim policia local i no se pot acumular la policia local. Llavors, els seus efectes és la Guàrdia Civil la que fa de, de policia local i també tenim un problema eh, que des d'ací de si reivindica, que ens agradaria tindre eh, una parada de metro, encara que està dins d'una altra població, i el, les comunicacions en, en els pobles veïns, el tema de l'autobús, que tampoc no tenim. En lo único que flojeamos un poquito es en el transporte, aquí antes había transporte, pasaba un autobús que venía de València, y el metro, como lo tenemos o en Museros o en Albalat, pues nos queda un poquito lejos. Els xicotets no, no tenim panaderia, no tenim carnisseria, però, però, sí, però tenim metge i tenim farmacia i cafeteria quan volen obrir-la. No obstant això, els seus veïns destaquen la tranquil·litat de viure en la població. Ha més tranquil que la guerra. Així, així no, això... Ara és perquè s'ha fet gran, de gent, però Jo estava a l'Ajuntament i n'érem 26 votants, i ara n'hi ha 500 i pico. Jo recomanaré viure així perquè és, es que és la veritat. Si és es que l'únic que n'hi ha de ruïdo és la carretera, perquè passa la carretera de Barcelona per el mig, però després se viu supertranquil. Com veuen, viure al poble més xicotet i més dens d'Espanya té avantatges i inconvenients, però els venters i venteres no ho canvien per res.